L'encesa de llums d'aquest Nadal ha estat la més tecnològica dels darrers anys. Després que l'alcalde encengués els llums a través d'un iPad, els xicots de Vilafranca han aixecat un 3 de 7 sobre el qual s'ha projectat un màping. L'espai escollit, l'Avinguda Gaudí, just davant de la Sagrada Família. Del 22 de novembre fins al 6 de gener, 85 quilòmetres dels carrers barcelonins lluiran llums nadalenques, un 10% més que l'any passat. Això genera il·lusió, només has de veure els crios, la gent, no? Jo crec que és bo generar il·lusions, inclús en moments complicats, difícils. Al mateix temps serveix per reactivar el comerç i per crear una situació que també ens convé a tots, que es creïn llocs de treball i que la gent tingui feina. A més dels llums, també s'instal·laran 15 arbres de Nadal com aquests, repartits per tots els districtes de la ciutat. L'acte ha estat amenitzat amb la música de gospel del Vocal Group, amb Mònica Green al capdavant.